Senyor Arlandis, pense que vostè no s'ha llegit la sentència i aquest nivell d'exigència que té vostè així i que esgrimís i que és una il·legalitat. Porta vostè un any i mig en una sentència del Tribunal Superior de Justícia de València en el qual diu que vostè ha fet una pròrroga il·legal en la basura i vostè encara no ha fet res i porta any i mig. I en un mes que ve una sentència d'Europa hi ha moció i tot en l'Ajuntament. Però a què estan jugant vostès? Tanta il·legalitat que li suposa a vostè el que ha dit el Tribunal Europeu, que simplement diu que s'ha de modificar una part del cànon digital en el seno de la Unió Europea per a que no paguen les administracions, i vostè té any i mig una sentència firme d'un tribunal que ha dit que vostè ha comès una il·legalitat perquè ha fet una pròrroga il·legal i encara no ha fet res. I què ve vostè a contar-nos, senyor Arlandis? Per a que vostè diga que jo dic tonteries? Jo estic dient tonteries, senyor Arlandis, o estic dient-li el que és? Pues, per tant, siguem coherents en el que fem i quan presentem una moció, per almenys sapiem dir-la. I li repetís, el de Canal 9 no ho dic per res. No ho dic perquè queda molt bonic dir que el govern Zapatero cobra cànon digital i després ningú li contesta. No ho dic per més, perquè és que manipulen i enganyen i fan això, que és el que saben fer. Per tant, senyor Arlandis, argument li n'he donat. Li puc donar molts més. Li puc donar molts més, tots els que vostè vulgui. Però la sentència el que diu és això. I després vostè, si vol, li la passe, que la tinc així per a que vostè se la llisca. Moltes gràcies. Ens ha dit que vostè en desembre tindrem pressupost, portem un any i mig dient-nos que el mes que ve, que el mes que ve, que el mes que ve. Jo, el senyor Lledó, ja se riu i ja no sabem per què se riu, perquè està dient-me que no, que tranquil, que en desembre tampoc, o perquè ja ho té fet. Jo, de veres que ens agradaria no tindre que vindre cada plena a preguntar-ho. Diguem, mira, hasta març no hi haurà pressupost, i nosaltres hasta març no ho preguntarem, però si ens diuen tots els plenos, al mes que ve, al mes que ve, al mes que ve, al mes que ve, pues al mes que ve, senyor Lledó, ja li ho dic, si no el porta li ho preguntarem. Intente d'ací fins a desembre dir-nos quan va portar-lo. Ja té un mes per a pensar-se la resposta, però no es torna a dir al mes que ve perquè si no entenem que vostès estan prenent-nos el pèl i pense que no seria oportú.